Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Bon dia, Andrea, com estàs? Hola, Marta. Què tal ara que ja hem publicat el primer podcast? Quin ha sigut el teu pensament estos dies? A veure, m'ha costat assumir que la gent ens estava escoltant. Estic supercontenta de la quantitat de gent que ens heu escoltat este primer podcast, però confesse que al principi tenia un poc de vergonya perquè m'arribava informació de la gent, però bé, contentíssima. I tu? Sí, o sea, ha sigut molt més del que ens esperàvem, la veritat. Estem molt agraïdes perquè ens hàgiu escoltat, per el feedback. Jo no sé tu, però jo he rebut un munt de feedback tant de coses que s'han agradat, algunes cosetes que podem millorar, i diverses persones, el teu llibre ha triomfat. O sea, tinc diverses amigues que m'han dit o que és el seu llibre favorit o que se l'han apuntat per a llegir perquè tenien ganes i ha sigut com en l'espenteta per decidir-se a llegir-lo. Què? El de On the Road? Sí? Sí, tia, sí. Eres una influencer ja de llibres. Bé, m'alegre. A veure si se'l llegeixen i ens poden ficar algun comentari també o enviar-me informació de què els ha aparegut, quines parts els han agradat més i podem convidar-les al podcast i xerrar un ratet del llibre. Sí, clar que sí. Nosaltres ja estem pensant en pròxims podcasts, en entrevistes a gent i tot. Jo crec que aquestes setmanes ha tingut un tema prou que la gent ha parlat molt sobre ell, que segurament si esteu un poc clavats en xarxes socials haureu sentit parlar d'ell. Tu, Andrea, que estàs un poc més desconnectat, has enterat. M'he enterat fins i tot jo, Marta. Per a qui no s'ha enterat, Maria Pombo, que és una de les influencers més famoses del país, va gravar un TikTok i va contar que ja no llegia i que llegir no te feia millor. Com ens pareix una absurditat gran, només anem a dedicar-li 3 minuts en el nostre podcast, no anem a dedicar-li ni un minut més del nostre temps, però és inevitable comentar-ho, evidentment. Sí. Així que, comencem? Sí, anem a Dóna-li el crono. A veure, en primer lloc, em pareix una absurditat enorme dir que llegir no ens fa millors. Per descomptar que llegir ens fa millors. Ens fa millors del que érem abans de llegir. Jo no llegis per a ser millor que ningú, però sí que llegis per a humanitzar-me, per a ser millor del que era abans de llegir-me un llibre que no m'he llegit, per a conèixer, descobrir coses noves, o sigui que em sembla absolutament absurd dir que no ens fa millors. Sí, sobretot el que la gent li va criticar molt era el tono en el que ho dia, perquè era un poc, com contestant un comentari mal, i entonces era un poc en tono de superioritat i ensenyava que entre els llibres que tenia eren els de decoració i El Principito. Jo crec que, o sigui, el que a ella li ocorre és que n'hi ha una cosa que no pot comprar, que és el prestigi intel·lectual, la capacitat de llegir, i això és molt dur. O sigui, per a una persona que defensa, que creu que pot obtindre-ho tot mitjançant el capitalisme, adonar-te que els llibres són el que ens iguala i pots anar a una biblioteca i agafar-lo, és complicat entendre que aquest prestigi no te'l van a donar els diners. I jo crec que és una cosa que m'escolta molt, no? I que hi ha molta gent que diu mira si sap, o mira si... i no guanya quasi diners, o no... mira quin sou té, no? Sí, o sea, el problema és que tenim aquestes figures com a influencers o com a referents i no deurien d'entendre-lo, i menys en el plano intel·lectual, perquè, a més, ella és una persona que si segueixes un poc te dones compte que no té ningun tipus d'inquietud de ningun tema, perquè, bueno, està bé no llegit, però te poden agradar altres tipus de cultura, d'art, el que siga, i no és el cas d'ella. Jo crec que el que es llig entre línies del que ella ha dit és precisament això, no? Que no té molt de sentit saber si això no te va reportar un benefici econòmic o si no te va reportar un interès directe. Però per a mi, i jo crec que és el que nosaltres estem intentant defensar en aquest podcast també, és que el coneixement, la lectura, la capacitat de créixer tu com a persona també aporta una igualtat social molt gran, perquè és l'únic al que tot el món hauria de poder tindre accés, i crec que és al que tots podem tindre accés, i per desgràcia actualment cada vegada menys, però és mitjançant el coneixement i la lectura com encara podem aconseguir una societat més igualitària. Jo només dic que ella ha tingut molta sort en la vida de dedicar-se al que ell se dedica i tindre la vida que té, perquè lamentablement no ha sigut per mèrits intel·lectuals, no li ha fet falta, però si l'haguera fet falta ho ha demostrat, perquè és una xica que no té, pense jo, molta capacitat. I ja saps el que jo crec, i sempre he comentat alguna volta amb tu, que per a mi el més útil, o m'agradaria que el més útil en la meva vida fora allò inútil. Inútil per als altres. Anem a parar el crono. No anem a dedicar-li més temps perquè no val la pena. Però volíem introduir també el tema perquè anem a parlar avui d'aquelles persones que sí que tenen una certa influència i que parlen sobre llibres i... Com nosaltres. però que diguem que la utilitzen
nosaltres creiem que bé. No sé si heu sentit parlar d'algunes famoses, la majoria de les que anem a parlar crec que són dones, que tenen clubs de lectura. Alguns d'ells són prou famosos, com per exemple, tot això comença fa molt de temps en Oprah, ja. Sí, jo coneixia el d'ella, també crec que n'hi ha un altre molt famós, que és el de... Bueno, jo d'aquest tema no controlo molt, perquè en tema xarxes no estic molt interessada, però és evident que el d'Oprah el coneguem tots, i també és molt conegut, dic jo, perquè m'arriba fins a mi, o sigui que m'imagino que és molt conegut, el de la Dua Lipa. Sí. Mira, el de Oprah va començar en 1996, per parar un poc en propietat, i va durar com 15 anys en la tele, i ara després crec que ha evolucionat en altres formats d'Apple TV i aquestes plataformes. I el de Dua Lipa, la veritat és que va guanyar prou importància. No comença fa tant, comença en 2022, perquè ella llença com una plataforma que se diu Service 95, que és com una plataforma cultural. Jo havia sentit algunes entrevistes, li va fer una entrevista al Almodóvar, per exemple, pues clar, és gent que té una influència i té uns contactes també que, pues, òbviament, nosaltres no tenim, ojalà. Però tindrem. I ella té un book club, no, un club de lectura, i jo no sé si has vist, però estos dies que he estat un poc més pendent d'ell, anit justament, bueno, o ahir, va fer un programa en directe des de la Biblioteca Pública de Nova York. Que guai. Entrevistant a un autor. No ho havia vist. Jo és que sí que a ella en concret sí que havia seguit o havia vist algunes voltes algunes publicacions i això en què està amb llibres, no? Però també crec que, no sé, ara ens contaràs tu altres clubs de lectura i tal, però a mi sempre es van presentar el dubte si ho fan el que... vaig a reprendre el que dia però sense parlar de la bombo. Si ho fan per una utilitat o si realment ho fan perquè creuen en la importància de difondre la cultura o d'arribar o que el missatge de llegir o que determinats llibres arriben a un públic que les segueix per altres motius però no les seguiria tal volta per la lectura perquè és un ninxo. Jo penso que en el cas de Dua Lipa, a mi és que ella me pareix com la celebrity que més celebrity sap ser. O sea, si tu seguis les seves xarxes, està sempre disfrutant de la vida, com jo també faria si fora ella. I sí que crec que siga una cosa autèntica, la veritat. Me dona la sensació això de que té aquest interès. També, ella, per exemple, jo sé que estava aprenent espanyol. A mi en el cas d'ella, sense tindre molta informació, també, no? Però no sé si, per exemple, el d'Oprah jo crec que està clar que també, perquè en el 96 ella va començar amb un programa de televisió, no? Sí, era part del seu programa que feia, crec que tots els dies, era una volta al mes, parlava sobre un llibre. I en el cas de Dua Lipa, per exemple, pues, és veritat que sempre se l'ha vist en fotos de paparazzi i fotos en el seu Instagram en llibre. Pareix que siga que li interessa. Ha publicat tants llibres més, diguem, novel·les fàcils de llegir, com també clàssics, per exemple, el de 100 anys de soledat, alguns de Chimamanda, que no sé pronunciar... Ai, m'encanta Chimamanda. Sí. De fet, me'l vas regalar tu, el de Americana. El d'Americana, sí. Uf, si no l'heu llegit, ja esteu tardant en llegir-lo perquè és increïble. També té alguns més actuals, com La mala costumbre d'Alana Portero, i té com una part en la seva web del club cultural que t'he comentat en la que fan com debats en els autors. Ara han tret un podcast que ens fa un poc competència i clar, doncs és el que diguem que ja té accés als autors, ens fa entrevistes, el que te comentava de la Biblioteca Pública de Nova York, i ella el que diu és que vol promoure l'amor per la lectura i crear consciència sobre qüestions socials, per exemple, el de la mala costumbre. És molt actual la temàtica que tracta. Clar, és que d'això van els llibres, no? De crear consciència sobre qüestions socials que ens afecten. Parlàvem l'altre dia del problema de la vivenda, de l'abort, vull dir, és que els llibres tracten d'això. Simplement llegint ja t'obri una... és típica oració, però és així. T'obre una finestra al món a descobrir altres coses que tu no sabries. Sí. I no, volia preguntar-te sobre això de Dua Lipa. I has comentat que també fan com un club de lectura i això, però ella es connecta? Com funciona? El d'ahir sé que era en directe i era com entrevista a l'autor. Però sé que en la web, jo no he participat, ahir me vaig subscriure per a que m'enviï la informació, però en la web el que diuen és que tenen guies de debat, entrevistes con autores, material adicional, o sigui, com entenc jo que tindrà, òbviament, un equip darrere que li prepara tot aquest material. I les entrevistes, ja no sé, la veritat, sí, no crec que ja se connecten en directe a comentar, no sé, me pareix una persona prou ocupada, però tindrem que veure i apuntar-nos.
Marta, apuntat. Sí, jo vaig apuntar-me altra famosa que té una de club de lectura és Kaya Gerber, que no sé si saps qui Ahà. és. Sí, crec que li fique cara. És la filla de Cindy Crawford. Perdoneu la meva no cultura mediàtica, però una no pot estar en tot. Una no pot estar llegint, informant-se de qui són els famosillos de turno. No, per això estic jo ja, per això part. No, però ella en la pandèmia comença a publicar, crec que com molta gent, el que feia, no? El que llegia, i va tindre prou, ahí sí que se connectava en directe en Instagram, i va tindre prou bona acollida, i se ve que ho ha evolucionat, el seu club de lectura se diu Library Science, i ara el fa en Alisa Reader, que si no m'equivoco és periodista. Ells també parlen de llibres un poc més diferents, volen potenciar molt el que ells diuen com literatura traducida, perquè jo no sé si sabies això, que ho vaig escoltar fa poquet en un podcast, que en Estats Units crec que, si no m'equivoque, només llitgen un 6% de literatura traduïda. O sigui, tot el que llitgen és en anglès o d'Estats Units o d'Anglaterra o de països parlant. O sigui que se perden tot, sí. O moltíssim, perquè imagina't tota la quantitat de llibres. Jo penso, mira la meva biblioteca i ja, òbviament tinc autors i autores que escriuen en anglès, però quants milers tinc que no fan? Claro, que en espanyol o en altres idiomes. Per això m'ha paregut interessant i ella ara també té com un canal de YouTube i ahí se connecta en directe i, per exemple, algo molt guai és que té contactes i he vist que té com una entrevista en Paul Mescal i no me'n recordo el nom d'ella, que són els actors que feien la sèrie de Normal People. Sí, de Sally Rooney. De Sally Rooney. Marta, això oblida't, això no ho tenim. Però, o sigui, ella en el podcast només parla de literatura traduïda. No, parla de tot. Dedica bastant temps a... Sí, almenys en la descripció dia que ho mencionava, cosa que me pareix important perquè t'he comentat del percentatge de llibres traduïts que se diuen ahí. I ja l'últim, que sí que, per el que estàvem parlant del rèdit econòmic, no? És el de Reese Witherspoon, no sé si saps qui és. No sé qui és. Sí que saps qui és segur. És una actriu, ja tindrà com uns 50, que hi en la pel·lícula d'Una rubia muy legal. Sí, vale. Ja sé qui és. Vale. Li diuen la reina de les adaptacions literàries perquè què passa? Que ella conta... Sabem que als americans els agrada molt el storytelling. Ella conta que quan arriba als 35, encara que tenia un Oscar i tot això, se dona compte que li quedaven menys per a papers. A ella li agradava molt llegir i el que va fer va crear un club de lectura i d'ahir ha creat una productora que el que fa és que els llibres que li agraden els converteix en sèries o en pel·lícules. Y le dona molta importància, ella va posar historias sobre mujeres o con la mujer en el centro, sempre. Té varios que jo sí que de fet he llegit dos d'ell, no, un i he vist la sèrie d'un altre. Un és La chica salvaje, de Lydia Owens, que va fer una pel·li farà un parell d'anys, ell el va produir ella, i Daisy Jones and the Six, que és Todos quieren a Daisy Jones, és una sèrie de Prime, que és de Taylor Jenkins Reid. No sé, ara que estàs dient això, després parlaré d'un llibre que he llegit, vaig llegir fa més temps, però el que he llegit, que volia comentar en este podcast, m'ha recordat aquell. Aleshores, vull comentar-ho, i just he vist que també ha sigut portat al cine. El llibre és d'una escriptora basca, o sigui, com pots imaginar, no està en Netflix ni en Prime. No. Però sí, ja ho comentarem. És que això també passa molt. Sí, o sea, té una categoria en Amazon, tu te claves en Amazon i per a buscar llibres pots buscar els del club de lectura de Reese. I segons el New York Times, quan ella parla sobre un llibre... El llibre se ven. En els més venuts durant molt de temps, inclús diuen que té més influència avui en dia que el d'Oprah. Entenc que també... El d'ella? Sí. Ostres. També jo crec que se dirigeix a un segment molt més, això, com de dones, no sé com dir-te. Com que igual no són, òbviament, no parla de 100 anys de soledat, no per res, sinó perquè són llibres així més nous. Això és un poc, ahí n'hi ha molta cosa que comentar, perquè per a dones no és el de 100 anys de soledat. No. I sí que estos que són com noveletes, no? No, o sigui, no per això, no perquè sigui per a dones. El que ella fa és com descobrir, diguem, gent desconeguda, per això vull dir que no parla de clàssics, saps? No que no diga que no te puguis... Però el seu públic són dones. Ella diu que el seu web fica que és un lloc on les històries de dones brillen, i les dones en el centre, però no és que siga només de dones. Hauria de llegir un llibre dels que ja promou per veure... Ja. Per a poder parlar sobre això, saps? Perquè, no sé, a voltes aquestes coses sempre m'assusten, perquè no sé fins a quin punt aquesta temàtica, no? Com de dones, dirigit a dones, a quines dones? Per què aquesta
com separació, no sé, necessitaria veure quines són les seves recomanacions Ja. i agafar-ne un i dir, vale, sí, està dirigit, què pensem? És que justament, no sé si t'enteres d'esta polèmica, però no fa molt, és la Sonsoles esta, la de... Sonsoles Onega. Sí, que li donen un premi. I va fer el comentari de que ella escrivia per a dones i per a... no recordo exactament, no vull ficar en la seva boca paraules que no ha dit, però el missatge un poc que va arribar a la gent era com que ella insinuava que escrivia per a dones com per a ames de casa. I a mi això, sincerament, sols per a això, no sé, el llibre no l'he llegit, no és un llibre que probablement a priori agafaria, però ja el descartes és per aquest comentari, perquè Ja. què vol dir això? Que una dona o una mare que cria o està en casa i en aquest moment té més temps que passa que ha de llegir una novel·leta, no sé, o sigui, aquesta discriminació, aquesta separació, aquesta catalogació, crec que és la paraula, dels llibres d'aquesta manera, ja automàticament em fa sospitar molt de la persona que l'està escrivint i de com ens considera a les dones i de quins llibres nosaltres llegim, parlem o consumim. Sí, el d'ella és un poc així, perquè ara estic veient una frase que vaig apuntar de la seva web i ella posava que rebutja la oscuritat gratuïta, els textos massa acadèmics i la lectura pesada. Claro, ella apunta com Com la vaig dona, a... Clar, la clar. dona al centre, històries sobre dones... Jo el que me vaig llegir de La chica salvaje me va agradar, no és la literatura més increïble de la teva vida, me va agradar. I la sèrie sí me va agradar molt, no m'he llegit el llibre, però és de veres que són també, que no vol dir que això sigui mal, però són, per exemple, Taylor Jenkins Reid, que és el de Daisy Jones, prou conegudes en TikTok, saps que n'hi ha un moviment en TikTok, no sé. Sí, no sé, a mi, això per exemple, aquesta frase que has dit, no? Que sí que és l'estrella d'allí, doncs m'ofèn, perquè, per què? Vull dir, jo crec que justament el que hauríem de promoure és que les dones també llegiden llibres més complicats, en frases obtruses, i que això els permetrà després, no sé, saps? És com, no, vos donem això facilet per a que ho pugueu comprendre amb tranquil·litat, llegir-vos la precepta, ocupar la ment... no ho sé, fins a quin punt totes aquestes sèries que moltes voltes veiem, no? Com per a desconnectar, que a voltes tots ho fem i està bé, però almenys que no ho dirigisquen al públic femení, Sí. crec que és el mínim. Jo crec que esta última és un poc la més problemàtica des d'aquest punt de vista. Clar, després el que fan és vendre això com a dona en el centre i a més tindre com una plataforma de mentoria que se diu Lead Up, acompanya escriptores emergents. Entonces, com diguem, quedar-se en la consciència tranquil·la perquè estan fent això. El que està clar és que també podem dir que quan entra en xoc un poc, ahí sí el rèdit econòmic directament, Absolutament. no està tot tan clar a nivell ètic perquè n'hi ha interessos. Diuen que si quieres saber lo próximo de Hollywood tienes que estar en el club de lectura de ella. Com que s'ha fet prou important en este club de lectura i en esta productora d'històries perquè estan triomfant de moment, estan fent diverses sèries i tal volta les altres dos, Dua Lipa i Kaia Gerber, segur que algo d'interès econòmic tenen perquè bueno, la gent poc a vegades fa algo perquè sí, però potser no depèn tant la seva feina d'això, no? Al final Dua Lipa és cantant i l'altre és model i no li fa falta. Sí. Però també el que comentaves, o sigui, ara vaig a defensar el que havia criticat. També recentment vaig estar llegint un llibre i comentava, o sigui, l'autor defensava, era assaig, i l'autor defensava que Hollywood havia sigut, i en alguns casos encara era, un dels moviments anticapitalistes, o sigui, fixa't el que estic dient, un dels moviments anticapitalistes més forts que hi havia hagut. I tu me diràs, això és com que el cap t'explota, no? Perquè justament estem dient que sí, som més de Hollywood, més roseta, més tal, més el que la gent vol escoltar, consumir i ja està. Però, per exemple, ell explicava, o parlava, ficava d'exemple la pel·lícula de King Kong, no la nova, sinó l'antiga, i a través d'esta pel·lícula mostrava com fins i tot el personatge de King Kong destruïa, en certa manera, aquest monstre que s'ha clavat en el centre de Manhattan, un poc com atentant contra el capitalisme. Que vull dir que és un tema que donaria per a moltes coses, però ja t'he dit que a priori jo escolto això i ja em fa sospitar un poquet. Sí. D'este tema podem seguir parlant del tema de les celebrities i els clubs de lectura, o si llegeixen per plaer o per postureo o per que siga, perquè també sé que hi ha gent que té assessors, no sé com li diran, assessors de lectura que els trien els llibres
que s'han de llegir o més bé aparentar que llegeixen en fotos d'Instagram. Què? Sí, claro. O que posen en la seva estanteria de casa. Per Tia, què exemple, dius? tipo Kendall Jenner, Ashley Tisdale, no sé si Ahà, saps qui és ahà. també. O sea, vull dir, n'hi ha... Ahí és un món. No, perquè també està el món este dels llibres decoratius, que havíem tocat abans un poc, que a mi és que ficar-me un llibre per a decorar em costa moltíssim Ja. comprendre el concepte. Perquè els llibres, per a mi, són per a llegir, no per a decorar. Que després es tinguen a la meva estanteria i queden superbé, sí. Que m'agrada, per exemple, jo sóc molt, tu ja ho saps, que m'agrada pues, tenir els guies de viatge i totes decoradetes ahí queden xules, sí. Però no comprar-me un llibre. És com comprar-te un llibre, no sé, per a pujar la pata de la taula. Vull dir, és que no té sentit. Sí, per això, que tinguen estos exemples de gent que se llegeix només el que li diuen que queda cool a Instagram, diguem que el que fa Dua Lipa, Kaya i Ruiz, sempre que tinga un interès darrere, siga més o menys feminista, és un passet avant, i si com va mi Maria Pombo ja ni te digo. Sí, per descomptat, no? I sempre que, a veure, està superbé que, a part de promoure el maquillatge i la roba, i es promoga els llibres. I si és des d'un interès legítim, estaria molt millor que si no ho és, la veritat. Que és que, a més, he estat llegint també ahir, crec que va ser, com ha caigut el percentatge de gent que llig. Sí. Sí, ho vaig llegir en el Time, que unes estadístiques, però no sé si ha caigut un 30% de gent que consumeix lectura i, a més, ha caigut el tipus de lectura que consumeixen, perquè contínuament ens diuen no, però la gent sí que llig, no? Perquè a les xarxes i tot això, sí, però s'ha fet també un estudi sobre l'estructura de l'oració. Aleshores, són oracions molt més curtes i molt més simples, perquè tu dius, per exemple, de la Reese, que funciona, i funciona que l'oració sigui simple, i funciona que es llisca ràpid, i ella mateixa el que està promovent és això també. Ja. Està promovent que els llibres complexos, i a mi, sincerament, em pareix un poc una idiotització de la societat que doncs, preferiria no veure. Sí. I ara, què estem llegint? Bueno, Andrea, conta'm un poc, després del clàssic que t'estàs llegint, que ja hem vist que ha sigut tot un èxit en els nostres, Els nostres oients? oients. Conta'm ara que estàs llegint, no sé si t'ha donat temps a llegir moltes aquestes setmanetes. No sé si les persones que m'heu seguit quan he dit que estava llegint On the Road vos va agradar el que vos vaig a dir ara que he llegit. Perquè he fet un canvi de 360 graus després de llegir On the Road, que ja ho vaig comentar, que era un llibre pesadet i que costava de llegir, m'apelia una coseta que poguera llegir ràpid. I mira si ràpid, que el vaig començar fa 4 dies i ja me l'he acabat. I el llibre que he llegit és Història d'una terraza, de Hilary Leichter. El llibre està bé, està composat per quatre històries menudes que es van articulant entre elles, i de fet ha sigut considerat el millor llibre del 2023 per el New Yorker, per el Time Magazine, o sigui, ha tingut bastant reconeixement en Estats Units. S'ha llegit amb moltíssima facilitat, i la curiositat de les històries és que la relació entre elles a mi em recordava, a voltes, a Interstellar. Vale. Perquè les històries se connecten en l'espai-temps, com en altres dimensions. Vale? Tu això ho vas descobrint a mesura que vas llegint i comprens que hi ha personatges que no saps exactament en la següent història on estan encaixats. Però la qüestió d'aquest llibre, per a mi, és que ella va escriure primer la primera història, que és una història curteta que es diu La terraza, d'ahí Història d'una terraza, que és el títol del llibre. I el primer conte m'ha encantat. Vale. M'ha paregut que estava molt bé, no vaig a contar res, perquè és un conte curtet i s'ha de llegir. Però va tindre tant d'èxit que el que ella va fer és, a partir del conte, escriure la novel·la. Però ella publica el conte a on? Ella publica el conte, no ho recordo, ella publica el conte i li donen un premi en Estats Units, crec que el publica en el 2020, i a més el llibre parla un poc de l'estar atrapat un poc en casa, d'eixa eixida a una terrassa fictícia, vale? I això, clar, en plena pandèmia va tindre molt d'èxit i està molt bé el conte, m'ha encantat. La gent li demana que continua escrivint i que conti més sobre aquests personatges. Per a mi estava tancat, per a mi està tancat i està ben tancat. Després, la segona història està bé, perquè encara no veus la connexió en la primera, però no té res a veure amb eixa.
I la tercera no m'ha agradat gens, m'ha costat molt de llegir, tia. Ostres. O sigui, és com que el llibre ha començat molt bé i després ha anat baixant, correcte. Perquè la tercera és tota l'explicació d'un dels personatges de la primera història. Ja. Que a mi m'agradava molt més haver-me-l imaginat i haver pensat en aquest personatge i haver-me'l construït jo, que ara me contaren des de la infància d'aquesta persona fins al moment en què es troba amb els altres personatges de la primera història. És que això és una cosa que fan molt últimament, penso jo, en el cine, sobretot, que traten a l'espectador, o en aquest cas el lector, com a tonto. I expliquen coses que no fa falta explicar. Correcte. Aleshores, la primera història per a mi jo tenia tot. Clar. I després, la segona, com és totalment distinta, bé. El llibre tracta sobretot de la pèrdua, del dol, de les relacions de parella i com perds a l'altre i després el pots tornar a retrobar, com aquests vincles que se creen entre les persones poden ser molt forts. Parla de la maternitat, que això és on me portava l'altre llibre que estic llegint, perquè em va recordar, però ho fa des d'un punt de vista molt més sutil del que ho fa del que ho fa Khadija Guerre, no? Però bé, el llibre sí que el recomanaria, és un llibre que he llegit, mira, m'ha servit molt, perquè el de On the Road no me l'enduia d'ací cap allà, però he llegit en l'autobús, he llegit en el tren, i el llibre aconsegueix molt captar-te, clavar-te dins de la història, voler llegir, es llegeix còmodament. No és un llibre que tracte de temes molt banals, o sigui, sí que toca punts i n'hi ha una introspecció dels personatges molt interessant, però és cert que recomanaria la primera història. O sigui, si poguera dir, llig la primera i deixa el llibre. O sigui, en la primera tindries prou. La primera m'ha encantat, crec que està molt bé. Com a història curta, molt ben contada. Ja. És que això també és un error que fan molt, com estirar el xicle de les coses. Però sí, està bé, el recomanaria i crec que és una bona lectura per a començar setembre i si heu llegit On the Road, podeu llegir-lo a continuació. Per desempalagar. Però jo, la veritat, no l'havia, ara que l'estic veient així davant, no l'havia vist mai i tampoc me sona molt l'editorial. No, jo no tampoc la coneixia. De fet, me'l vaig agafar perquè me'l va recomanar la llibrera. Clar. Li ficaria un 3,5 sobre 5, probablement. Vale. Bueno, està aprovat. Sí, per descomptat, aprova de sobre i sí que el recomane. El que sí que recomane és el de Khadija Guerre, de Les Madres No. Que esta és la basca. Esta és la basca, tia. M'ha agradat moltíssim. Moltíssim. Parla de la maternitat, però la història, puc contar-ho sense fer ningun tipus de spoiler, comença amb una notícia d'una mare que ha matat els 2 fills. Vale. I Les Madres No és com una espècie de senyal o de guiño que fa Khadija en el títol a Les Madres No matan, Les Madres No escriben, i a partir d'esta història que ocorre que és una persona bastant famosa que mata els 2 fills, hi ha el personatge principal de la història, que és una mare també, acaba de ser mare. De vegades es pregunta si vol ser mare, si ha fet bé sent mare, si realment està disposada a abandonar el seu ofici, perquè ella escriu i és escriptora, si està realment disposada a deixar de banda l'escriure per cuidar del fill, se sent mala mare per no fer-ho. Planteja molt bé tota aquesta situació i ella, de fet, s'involucra moltíssim en la història perquè vol comprendre per què una mare pot arribar a matar els fills. Com que li ha portat amb això, no? Exacte. Aleshores, està molt ben narrat la manera com ella s'involucra en tot això, com va deixant també de costat un poc a la parella, perquè està tan capficada en la seva faena que no pot diguem-ne, abandonar no pot, va fins i tot arribar als tribunals a veure com la jutgen, està totalment obnubilada per aquesta situació. Allí també pot haver conèixer altres persones que en aquest moment li criden més l'atenció que la seva parella, també se sent culpable per això, o sigui, tot això sense sentiment de culpa i sentiment al mateix temps de llibertat, de voler fer el que tu vols, no sé, crec que ho treballa molt bé l'autora, tota aquesta tensió entre la maternitat, seguir mantenint la teua identitat i la teua vida, la situació de què fan les mares, m'ha semblat super interessant. M'està cridant l'atenció perquè pareix que és un tema que pot ser a la gent un poc de la nostra edat o gent que està en un moment vital igual prendre aquesta decisió. Com que se dona per fet que tot el món ho té que tindre superclar de que vol ser mare o no, però també està aquest gris, no? Aquest dubte i òbviament si parlem de matar, que és un altre tema. Que ella reconega el fet de que el ser mare és renunciar a moltes coses, igual te pot afectar en la parella, tot això me pareix interessant. Sí, i fins i tot parla també, no?, del moment del part, de quan ella...
que s'idealitza, crec que el fet de ser mare està molt idealitzat i ella se sent com, en certa manera també, el personatge principal, a vegades, com ella sent que se sent discriminada, que realment no, però se sent discriminada per les altres mares que sí que arrepleguen el fill ara. Estan ahí, van a fer-se un cafè quan ixen de recollir-lo, però ella està escrivint, ella té un ofici, ella és escriptora. Clar. No? I vol seguir fent la seva novel·la. I a més, ara està fent una novel·la sobre una mare que mata. No? És com molt... N'hi ha molts temes i molt interessants. Se planteja això, no? És ser mare una càrcel? El fet de ser mare pot convertir-se en una càrcel? Pot... Que ja, si algú està pensant en ser mare, alguna dels nostres oients, la història també té la seva part positiva, no? I ella està enamorada del seu fill, però al cap i a la fi estàs contínuament manejant totes les coses, manejant les boles. Tot i aquest dubte intern, no? Me sent mal per una cosa, però si faig el contrari també me sent mal. Exacte. I el llibre d'abans que te comentava també tracta la maternitat, el de Història d'una terraza, i diguem-ne que apunta cap a aquest camí, per això em recordava i he volgut traure'l, però no profunditza o no acaba de donar el cop que sí que fa. Però i si ja te l'havies llegit antes? Sí, l'havia llegit. De fet és que el vaig comprar en el País Basc i volia un llibre d'una autora basca que no coneixia, no tinc molta informació sobre autores basques, i recentment havia sigut traduït i me'l vaig comprar. I no m'ha decebut gens, o sigui, em va encantar i em recordava un poc, doncs, això, és com que la història d'una terraza intenta fer-ho, però no arriba a profunditzar-ho de la manera que ho fa Les madres no, de Kati Chaguirre. Bueno, vas a llegir-te? T'he convençut? Sí, o sea, estos me criden atenció, però crec que este últim me pareix que en algun moment el demanaré per a que me'l deixes. Tu què estàs llegint? Jo ara estic en un que se diu Libre, el desafío de crecer en el fin de la historia, de Lea y Pi. No sé si... A veure, Libre, el desafío de crecer en el fin de la historia. Sí. Uf, saps el títol ja em fa pensar, no, en el món que estem vivint, no? Pues no. Mira, parlant de Dua Lipa, ella és una escritora albanesa que treballa en Londres com a profe de teoria política i se dedica un poc a parlar sobre els diferents corrents socials. Però és superinteressant perquè és una memòria seva. O sigui, l'autora va viure el fin del règim comunista en Albània. Perdona, pots tornar-me a dir el nom de l'autora? Sí, és Lea i Pi, s'escriuen Y. Jo no l'havia escoltat abans, però se veu que ha sigut prou reconegut. Ella va néixer en els anys 80 i el règim, si no m'equivoco, va caure en el 1990 i, clar, ella tenia 10 anys o 11. Se divideix en dos parts, la primera és quan ella és menuda i la segona és quan ella ja... És adulta i ha caigut el règim. No és adulta, és adolescent, però en el moment que acaba el règim i ella li obren els ulls de tot. I clar, què passa? Jo no conec molt del comunisme i menys del comunisme en aquest tipus de països. Potser he llegit més del comunisme, clar. No sé, Rússia... Clar, és que en Albània, estem parlant d'Albània. Sí, superespecífic. En aquest cas, cau el comunisme en una època ja moderna per a nosaltres. I, per exemple, històries que me pareixen prou gracioses del llibre perquè, clar, ho conta des de la perspectiva d'una xiqueta que està criar i educar en eixe règim. El seu món és ixe. Sí, les seves creences són ixes. Ella pensa que ella és lliure perquè és tot el que coneix. Ella diu, soc lliure perquè puc triar si vull tornar a ma casa pel camí de la dreta o per el de l'esquerra. I n'hi ha una anècdota... Primer, el llibre comença en que ella està abraçant una estàtua de Stalin. Ella veu l'estàtua i va corrents a abraçar-lo, perquè per a elles, les xiquetes criades en aquesta època, se veu que les figures com Stalin i el que és el president del seu país, Tio Enver li diuen, se li diuen com tio. Són com els Backstreet Boys, o sigui, són com, estan enamorades... Són estrelles de... Sí, perquè en el col·le te'l fan pensar com que és el millor, és guapíssim, és així. Ella veu l'estàtua i va abraçar-lo. Després n'hi ha una anècdota d'una llauna de Coca-Cola que és supergraciosa perquè conta que, clar, com tots eren iguals, no hi havia discussions. Però, i això és el principi del llibre, tampoc és com ningú spoiler. No, però conta. Claro, com totes les cases eren iguals, els mateixos colors de parets, els mateixos mobles, i tu només podies accedir a unes poques coses que te diferenciaven. I ella conta que sa mare compra una llauna de Coca-Cola buida, que no plena, i com és algo tan especial, estan una hora decidint ella i sa abuela on la van a col·locar. I diuen que s'hi posen una rosa dins, però no perquè entonces distrau de la llauna. I al final l'acaben posant dalt de la tele damunt del millor tapet que tenen. I al cap d'uns dies desapareix. La llauna li costa com el preu d'una obra d'art, o sigui, li costa caríssima, òbviament,
i desapareix i apareix en casa d'uns veïns. Entonces ella conta com mai ma mare haguera acusat a aquests veïns de robar perquè en aquesta societat Però- que no se robava, no era com tots iguals, però com era una llauna de Coca-Cola, sí. Hi ha una sèrie que vaig començar a veure, que per cert no he acabat perquè... Però, t'agrada. no, sí, està molt bé, el que es diu Soviet Jeans, està en Filmin, i parla un poc també de tot això, no? Dels levis, de clar. aconseguir tindre uns levis o no tindre uns levis en un règim comunista. Clar. M'estava recordant És el que- que comentes de la Coca-Cola, no? És que la Coca-Cola buida, que tinga aquest valor, claro, són coses que me van cridar l'atenció, sobretot perquè ho veus des d'una xiqueta, els seus pares, al final, l'han educat en un oscurantisme, o sigui, ella no sap res de la història de la família, perquè els pares intenten protegir-la per a que ella no tinga molta informació. Per a que no pugui això ser perjudicial per a ella o causar-li... Clar, i quan cau el règim, per a ella és tota una revelació superimportant, que alguns la comparen en el de Una educació de Tara Westover, que jo no l'he llegit. M'encanta. Sí, però sé que tu sí, sé que te va encantar. El comparen en això, en el fet de que, clar, Sí, que la també, xiqueta sí, està xiquets. criada d'una manera que creus que això és el món Sí, i, sí, sí, i sí. després se dona compte, no? de que n'hi ha moltes més coses allà que no sabia. Que, per cert, el de Tara Westover d'Una educació per a arredonir, com hem començat en la Maria Pombo, la importància de que han estat totalment, com està dient Marta, educats en un oscurantisme que no tenen accés ni a res, ni a l'educació és la que els dona sa mare, i quan ella aprèn a poder llegir, com el llegir li obri el món. Portes no, li obri el món. O sigui, li permet conèixer tot, s'acaba la censura. Si és que el primer que se crema i que se censura són els llibres. Exacte. Este m'està agradant molt, no l'he acabat, però, no sé, parla com d'això de la llibertat. Per exemple, una cosa que me xoca molt és de la religió, com és una societat laica que molts poden pensar que bé, però clar, els xiquets tenen molts dubtes de on van els morts quan se moren, no n'hi ha un cel per a ells, tampoc tenen culpa, aquesta culpa cristiana que molts tenim. M'està costant un poc seguir com els noms dels polítics i de les diferents civilitzacions que han estat en el país, però Normal, perquè no clar, tenia no tens el ninguna background. idea d'Albània, sabia que Dua Lipa era d'Albània, bueno, d'ascendència albanesa, que de fet crec que els pares emigraren al Regne Unit quan ella va néixer o era molt menuda per tot això. Perquè, clar, el que pareix que passa després és que no és tan fàcil acabar en el règim, perquè fins ara tots érem iguals, no? I tenim les vacances pagades per el govern i tot, i ara segur que va haver una crisi de reajustar la societat. Interessant, interessant. Sí, i que te conta la xiqueta en primera persona, i és real perquè aquesta dona, com vos dic, és professora avui dia de la universitat. Ella, però és ella. Ella, són les memòries És d'ella. com, són les memòries. Sí. És una experiència 100% real, des d'eixa innocència i de repente que te lleven la vena dels ulls Sí. i descobreixes que la teva família en realitat... Molt interessant. I el tens, este? El lagarrí de la biblioteca. M'agradaria llegir-me'l, la veritat. Aquestes són les nostres... En el meu cas també recomanació, de moment m'està agradant molt. Jo crec que el que diguem, al final m'agrada molt aprendre mentre llisc en les novel·les, en aquest cas sobre el comunisme en Albània, i també reflexionar sobre la maternitat també és una bona cosa. Jo, de les dos que he comentat, recomanaria les dos. Una és més dura, la de les madres, no? És més dura, més profunda, més... Ja. I l'altra és més senzilla, més fàcil de llegir, però també molt interessant. Xicotetes històries que podeu llegir per separat, fins i tot. No cal llegir tot el llibre. I enganxa molt. O sigui que si esteu travessant un període que veniu de l'estiu, com comentàvem, i no sabeu què agafar, Història d'una terrassa és un bon llibre. Fins així el nostre podcast d'avui. Esperem els vostres comentaris també en els pròxims dies. Esperem que us hagi agradat i fins al pròxim. Sí, vos llegim.